Aquest mandat de 4 anys han sigut d'encardinació de la regió metropolitana, de la comarca del Baix Llobregat, d'afectació de la crisi i de la lluita contra les retallades tant del govern de l'Estat com del govern de la Generalitat. La importància ha sigut de la militància de les seccions sindicals i de tots els delegats i delegades del Baix Llobregat. Hem mobilitzat milers de delegats i delegades i representants sindicals a les vagues generals amb les ocupacions de terres del Parc Agrari, de l'Hisenda, de la Tesoreria de la Seguretat Social. Això vol dir que la gent del Baix Llobregat ha seguit responent a les reptes que teníem en el Baix Llobregat des del punt de vista de l'acció sindical i de l'acció política i social. Malauradament encara tenim molta pobresa i esperem que el nou equip que ja ha sortit escollit i ratificat en aquesta assemblea ho seguirà fent amb molt prou força per poder afrontar els propers anys. En principi n'hi ha una part de continuïtat perquè n'hi ha una feina feta. Tres de les quatre persones que hi érem a l'anterior equip de treball liderat per Xavier Juanto continuem. Jo evidentment canvio la meva responsabilitat per una altra i n'hi ha un àmbit de continuïtat perquè la feina feta és bona. A Xavier Juanto ha fet una feina extraordinària i aquesta és la idea. I després aprofundir en els objectius generals del sindicat. Estan en un moment molt complex pels treballadors i les treballadores, per les persones, i nosaltres tenim uns objectius claríssims de parar la situació tremenda de retallades, de violació dels drets civils, socials i polítics de les persones en aquest país, i nosaltres estem lluitant en aquesta vessant. Després n'hi ha una vessant sindical, evidentment, perquè les empreses tenim dificultats i hem de ser amb els companys, perquè si el sindicat és algú, ho és a l'empresa, evidentment. Companyes i companys, de vosaltres depèn, en bona part, aquesta capacitat de lluita que hem de tenir, què hem de fer i què hem de treballar cada dia amb els nostres companys i amb les nostres companyes als centres de treball.